Ending 4. Tornem a la Shell Sota. És un ending que és molt diferent de la resta perquè té un ambient molt seriós i amenaçant, impropi de la sèrie. També em sembla que no té massa pressupost. No per la cançó, sinó pel vídeo, perquè són tot imatges estàtiques. Hi ha animació que només al final, em sembla, que és quan surt el Rupi. M'agrada molt. De fet, a la meva llista de reproducció d'openings i endings, aquest hi és. La cançó en català està gravada igual que la japonesa en qüestions de veu. Escoltarem la veu en català i després els cors japonesos. Si dic que són els cors catalans, t'ho creus. Sembla la Shell Sota fent els cors i no, aquests cors no estan gravats en català. Crec que és l'única cançó, o ending millor dit, que hi ha un insult. Potser soc burro, que és una traducció fidel del que diu la japonesa. I si molta gent no el recorda aquest ending és perquè només surt en 8 episodis. De fet, crec que és l'ending que menys temps dura en qüestió d'episodis. Per això li va donar dinarinxis a la Shell Sota i aquí celebrem. I ben guanyats. Anem al